Alzira celebra nit els actes de commemoració de l'entrada de Jaume I a la ciutat. El teixit representatiu de la societat alzirenya esperava a les portes del consistori per donar inici als actes, que arrancaven amb la baixada de la bandera des del Saló Noble. Començava la processó cívica pels carrers de la ciutat. El grup de danses de la ciutat obria aquesta processó. Vèiem en la desfilada a les representants del Montfaller, seguides de la resta de representants de les entitats de la societat alzirenya, així com la corporació municipal. La processó cívica es dirigia enguany fins l'església de Sants Patrons i continua el seu recorregut fins la plaça Sant Judes, on es lliurava la corona de llorer. Havent tingut l'acte de la processó, una processó cívica, el Te Deum, en què enguany ha sigut a l'església Sants Patrons, i posteriorment l'entrega de corona de fulles de llorer a la plaça Sant Judes davant de l'estàtua del rei en Jaume. Després s'iniciava el camí de tornada cap a la casa consistorial, on es donaria pas a l'acte d'imposició de les insígnies d'or, un acte molt emotiu que enguany aconseguia ser-ho encara més, en celebrar-se al Saló Noble. Enguany jo crec que han tingut una novetat, important novetat, com és que finalment han pogut celebrar este acte de commemoració d'entrada pacífica, de conquesta pacífica per part del nostre rei en 1248, Jaume I, en este magnífic Saló Noble, que és la primera vegada que obri les seues portes oficialment per a un acte institucional d'aquestes característiques. El Col·legi Tirant-lo Blanc en la modalitat de cultura, l'Associació de Mestres de Casa Tirius en la modalitat d'humanisme, la Tasca Camí Vell en la modalitat d'activitats empresarials, Ignacio López en esports i Hilario Sánchez en activitats diverses, van rebre les insígnies d'or amb l'escut de la ciutat d'Alzira. Jo crec que, a més, en les 5 modalitats que han pogut l'ocasió de donar les insígnies d'or, les recompenses, han sigut, jo crec que, fruit d'un consens important per part de totes les forces polítiques i jo crec que totes eren totalment merescudes, ja que simbolitzen i que representen valors molt importants i que projecten i promocionen la nostra ciutat, cada una la seva modalitat. Les ames de casa, el Col·legi Tirant-lo Blanc, la Tasca Camí Vell, també el nostre secretari, Nacho López, en definitiva, un grup de persones i institucions que representen i que són el millor de nosaltres mateixes. Són tots alzirenys, entitats alzirenyes, persones físiques alzirenyes. Els guardonats amb la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat d'Alzira tingueren al seu costat amics i familiars que ompliren el Saló Noble. Molta alegria i la veritat és que estic molt content perquè crec que és el màxim que pot recibir un alzireny en quant al deport i la veritat, molt content. Porto tota la vida en el món del tennis, en els 9 anys vaig començar a jugar a tennis i ja estar als 39 que tinc, estar aproximadament els 20 anys jugant a tennis i a partir d'aquesta edat estar ara donant classes i compaginant també la competició en els veterans. L'evolució ha sigut contínua en aquests 26 anys i pico que portem ja i des del 84 que es començarem a evolucionar des del primer moment. I últimament, gràcies a Déu, estan els meus fills, que són els que ens estan aconseguint els premis i degut als premis que tenim, que apareguem en totes les guies que n'hi ha de gastronomia i això crec que ha sigut per l'expansió que fem d'Alzira fora d'ací, és per lo que ens han concedit este guardó. El principal impuls que podia rebre ara l'escola en temps tan complicat com tenim ara en l'educació i difícil en quant a les relacions que tenim amb les famílies i les famílies amb les institucions educatives. Aleshores ha sigut un impuls i una gran alegría. Yo no me lo esperaba yo esto, ¿eh? Esto ha sido mi máximo ya, lo que me podían dar, de verdad. Contentas, hoy han venido muchos aquí a acompañarme, también está mi hija y mi hijo que han venido para verme. Muy bien, estoy muy orgullosa y muy contenta, no me lo esperaba, de verdad. He estat així molts anys, he estat molt a gust, després d'estar en Sueca i en Ontinyent i vindre així ha sigut, diguem, la culminació de la meva carrera, el fer realitat, la il·lusió de poder treballar per la teva ciutat i com així he tingut un ambient molt agradable tant per part dels membres de la corporació, els alcaldes anteriors, la senyora alcaldessa i els funcionaris, he tingut un equip molt bo i la veritat és que he treballat molt als gusts per la meva ciutat.
L'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, no va poder evitar emocionar-se en escoltar les paraules d'Hilario Sanchis, que aconseguí la plaça de secretari general a l'Ajuntament d'Alzira l'any 1989 i que ho serà fins el 21 d'abril de 2011, dia de la seva jubilació forçosa. Tenc ganes d'estar Ajuntament per motius d'edat, per motius de jubilació, però el que sí que tinc molt clar com a alcaldessa, com a companyera, com a alzirenya, és que aquest Ajuntament sense Hilario Sanchis ja no serà el mateix. Després de la imposició de la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a tots els guardonats, estos signaven en el llibre d'or de la ciutat, deixant la seva petjada per sempre en la història d'Alzira.